El llop de la cova d'en Benet. Un dia, el llop que habitava la cova de Cal Benet de Rocallaura es va alçar del jac, va fer un badall i flairant l'orajol que entrava per la cova, va dir: «Em sembla que avui tindré un bon dia». S'estira bé i surt disposat a treure el ventre de perill. Havia caminat 300 passes i en passar pel davant d'un pou, guaita pel bocatge i es veu assolat a baix del fons un tros de cansalada que havia caigut a un pagès. Fa un badall de golafre com si ja es mengés la cansalada, però veu un parell de bous que pasturaven al tros de can paisà. I repensant-se digué: «Ja veuràs, no cal pas que em remulli. Total, per un tros de cansalada rància, amb un bou que em mengi, en tinc prou». Camina el tornall que els separava dels bous i quan arriba els diu sense embuts: «Ja veureu, tinc gana i vull menjar. Vegeu, qui voleu que em mengi de vosaltres dos?» Un dels bous que fa de resposta: «Acontentant-te amb un, trobo que et podries menjar el que corri menys. Tu t'estàs aquí i podràs judicar. Ens separem un xic i el que arribi més tard, aquell que te menjaràs». S'hi conforma el llop i els bous se separen. Quan són un xic juny, giren en rodó i se'n van corrent cap on el llop els esperava. Com que venien pel camí oposat, van topar el llop al mig i li clavaren tan forta anyada que el deixaren mig fet malbé. Caigué a terra i els bous es posaren a córrer. Quan va estar una mica refet, sent bala de cabrits per la part au vegada de la serra i va pensar: «La carn de cabrit és més tendreta tanmateix que la del bou. No res, em menjaré un cabridet». En arribar a prop d'allí, on pasturava un escamot de cabres amb els seus cabrits, s'esvera el ramat i va tancar-se a la boca de la cova del Pau Ferrer. Només es va quedar a la boca de la cova una cabra vella que li va dir: «Hola, llop, què voltes?» «Ja t'ho diré, tinc gana. Se m'ha presentat una bona ocasió de menjar-me un bou, però no m'ha sortit bé l'escomesa. De manera que acabem aviat. Deu-me un cabrit». «Oh, el meu no te'l vull donar», digué la cabra. «El meu tampoc», respon una altra. Ni el meu», van anar responent totes. Llavors la primera cabra, com dirigint-se a les altres cabres, diu: «Si té gana, bé n'hi hauríem de donar un. Què hi farem? Per un rai». «I escolta», diu ella al llop, mudant de conversa, «que no saps cantar? El teu pare prou tenia bona veu». I el babau del llop, tot content de poder fer sentir la seva veu a les cabres, els contesta: «Ja ho crec que tinc bona veu, escolteu-me». I es posa a grunyir amb uns udols tan esgarrifosos que la gent de Rocallaura va sortir de les cases i es va dir: «Que no sentiu el llop? Canta a la serra! Anem-hi, que el matarem!» I com que en aquell temps no hi havia armes de foc sinó escopetes de pedra foguera, els que en tenien van marxar amb escopeta i els que no en tenien, l'un va prendre els arpillots, l'altre el fals, l'altre una barra, l'altre una bassetja, i tirba, garrotada va, el van deixar per mort. De la manera que va poder, tot ronquejant, se'n va anar cap a la font i allí trobé la guineu. «Hola, llop, d'on vens tan mal parat?» «Mira, m'he llevat amb molta gana i he sortit de la cova amb desig de tipar-me. Em volia menjar un tros de cansalada rància que hi havia baix d'un pou, però quan hi anava a baixar veig dos bous i he pensat que tindria un bon esmorzar menjant-me'n un. Però havent convingut amb ells que em menjaria el que fos més poc corredor, es separen, venen corrents i com han arribat tots dos alhora m'han atrapat al mig i m'han fet malbé amb les banyes. Després he trobat cabres i cabrits i quan ja les cabres estaven aconsolades de donar-me un cabrit, ha volgut sentir la meva veu i es coneix que he cridat tant que m'ha sentit de Rocallaura i han vingut que m'han deixat mig mort. Pobre llop, digueu la neu, mira, anirem tots dos i no ens passarà res de nou. Marxen i en passar per davant del pou del relat, guaiten dins i com que la lluna es reflectia baix de l'aigua, es van pensar que era una tallada de formatge. I va dir la guineu: «Mira, jo que sóc lleugera i baixaré dins de la galleda. Tu aguanta el cap de la corda». Baixa baix la guineu, posant-se dins de la gallera, i en tractar d'agafar la tallada de formatge es va trobar que no era, però no volent que fos dit que s'havia equivocat, diu el llop:
Mira, això és molt dur. El que podries fer, tu que tens bona dent, fora baixar tu. El llop, que es deixa anar, i amb el seu pes, la corriola va fer pujar la galleda amb la guineu. I el llop va restar baix del pou cercant la tallada de formatge. Tan aviat la veia com desapareixia, segons estigués quiet o es bellugués fins que la guineu compadida del llop va anar posant pedres a la galleda. I quan va pesar més la galleda que el llop, la galleda se'n va anar baix del pou i el llop va pujar dalt d'en Pit. «Noia, estic de mala sort», digué el llop, recordant-se que tenia gana. «Mira, saps el que podríem fer? Demà, que és Sant Andreu, fan festa major amb un blanquet. Una cosa o altra replegarem i demà deixem fer a mi, que traurem el ventre de pena». Aquella nit van menjar poc, només el que van trobar pel camí, però el dematí següent la guineu, que diu al llop mentre la gent era a l'ofici: «Mira, te'n vas a l'església i toques a foc, i com que la gent, quan hi sentirà tocar, correran a veure on és el foc, jo faré de les meves, robaré cassoles i quan les tindré desades et vindré a buscar a l'església». I així ho van fer. El llop es posà a tocar foc i la gent, en sentir-ho, els que eren a l'església van sortir a veure on era el foc. Les dones que eren a casa que cuinaven ho deixaren tot i la guineu, després de menjar-se el que es cuia a ca l'Eloi, se'n va anar a ca l'Embuder i quan va estar ben tipa, que no podia donar un pas, agafar una cassola de cal Damià i se'n va a l'església a cercar el llop. «Corre, llop!», va dir-li, «no ens entretinguem que ens agafaran». El llop es posa a córrer, però com la guineu havia menjat tant i portava tota una cassolada de recapte, li va dir: «Mira, m'has de deixar pujar a cavall i si no ens agafaran». El llop que s'hi ajup i la guineu es posa a cantar: «La guineu anguera, anguera, farta i rica cavallera, la guineu anguera, angà, farta i rica cavall va». Varen arribar a la cova de Cal Sicar i allí es van menjar a aquell Tiberi i tots els altres que cometeren, fins que havent-se apercebut els de Rocallaura que el llop i la guineu tenien el jac parat a la cova i anaren un dia amb palla i cremar-la a la boca del cau amb l'escalfor del foc i el fum de la palla quedaren ofegats el llop i la guineu. Catacrac, catacric, conte contat, conte finit.